Barcelona-Calella 2014. En aquest moment fa entrada a la pista del pavelló la comitiva que representa el col·lectiu de voluntaris Obra Social La Caixa d'aquesta edició. Senyores i senyors, bona tarda. Benvinguts a la cerimònia inaugural dels Jocs Special Olímpics. Enguany, desena edició. Enguany, organitzats per la ciutat de Barcelona i Calella, al Maresme. Benvinguts al pavelló de la Mar Vella, de la capital catalana. Benvinguts a la festa de la integració, de la companyonia, en definitiva, de l'esport. Amb el lema Tots som campions, des d'avui fins diumenge, uns 1.700 esportistes amb discapacitat intel·lectual d'arreu de Catalunya, de la resta de l'Estat i d'Europa, s'aplegaran per participar en 12 disciplines esportives diferents. Benvinguts, estem en directe, això és el canal Esport 3, són les 7 i 2 minuts. I benvingut i bona tarda al nostre company Josep Maria Soro, conductor habitual dels informatius del canal 324. Bona tarda, Josep Maria. Bona tarda, un plaer. És el dia, per què? Per què? Doncs, a veure, els discapacitats intel·lectuals tenen molt poques ocasions d'aixecar la mà i dir, ep, som aquí. Ja no és com abans, ha canviat molt. Abans, les persones amb discapacitat intel·lectual segurament estaven recloses, amagades a casa. Avui ja no passa això, però sí que és veritat que hi ha pocs dies en què tinguin molt protagonisme. I avui és un d'ells, un dia d'aquells en què ells aixequen el braç, aixequen el dit i diuen, som aquí, volem fer moltes coses, sabem fer moltes coses i ho volem demostrar. És una cerimònia que durarà poc més d'una hora, que compartirem amb tots vostès, si volen, des d'ara i fins a quarts d'hora del vespre. Serà el moment en què s'incorporaran els nostres companys del Esport Club del canal Esport 3. I com tota cerimònia, té l'acte inaugural amb les desfilades de les diferents delegacions. Ja hem vist, entre d'altres, a Andorra, a l'Argentina, a Àustria, i en aquests moments veuen com entra Dinamarca, acompanyats tots ells de diferents padrins. En aquest cas, l'Arnau García i el Lau Andersen, el cònsol de Dinamarca a Catalunya, a Barcelona. Gent del món de l'espectacle, gent vinculada en el món del periodisme, en el món, sobretot, de l'esport, seran els padrins que anirem veient en aquesta desfilada que obre aquesta cerimònia inaugural d'aquesta desena edició dels Special Olympics a Catalunya. Nosaltres tenim el Josep Maria Soro perquè està embarcat en un projecte anomenat Tempis. Quan neix, Josep Maria? Per què està vinculat en el món que estem il·lustrant en aquests moments? Fa aproximadament més de mig any vam abordar un problema que es donen en moltes de les empreses que treballen amb discapacitats intel·lectuals, que és que si a tots nosaltres, amb la crisi, ens costa molt trobar feina, a les persones amb discapacitat intel·lectual els costa segurament el doble. Sense segurament, segur que els costa el doble. Molta gent d'aquesta, molta gent amb discapacitat intel·lectual, estan fent cursos d'orientació, d'inserció al món laboral. I necessitaven algun projecte a través del qual poguessin treballar relacions socials, ús de tecnologies, lectoescriptura, de tal manera que fessin una formació que en el futur, esperem que sigui molt aviat, els permeti inserir-se en el mercat laboral i fer vida normal. I vam trobar aquest projecte que serveix per motivar-nos a fer totes aquestes coses. Entre d'altres, gent vinculada al món de l'esport, aquí el tenen encapçalant la delegació de Gibraltar, Joan Pedrero, pilot de Yamaha, al Dakar, un dels nostres herois, com una de les nostres heroïnes, amb Holanda, la Pilar Calvo, apadrinant la delegació dels Tulipans. I aquest projecte que molt bé ens explicaves, en aquests 6 mesos de vida, està sent positiu, us està servint per què i si s'estan acomplint els objectius. El que vam plantejar d'inici és fer una cosa molt ambiciosa, que és una televisió online feta per discapacitats intel·lectuals. És la primera televisió feta per discapacitats intel·lectuals. A través d'aquest projecte treballem tots aquests aspectes que comentava anteriorment. I realment, a nivell motivacional, ha estat espectacular. Ells estan molt il·lusionats, estan treballant cada dia, cada setmana, per poder treure un programa cada mes en antena. És un programa online, el pengem per internet, a la xarxa. Aprofito per donar l'adreça perquè tothom hi pugui accedir. És tep.org/tepvist.
i a través d'aquest portal, d'aquesta finestreta, ells donen el seu punt de vista, la seva mirada del món que els envolta. Josep Maria, tu que treballes amb aquest tipus d'esportistes, amb aquesta discapacitat intel·lectual, quan surten a desfilar, per exemple, els indis, amb Carles Reixac, Josep Maria Fuster, sobretot els d'aquí, quan veuen aquestes personalitats, amb aquestes persones de rellevància mediàtica, pel que han fet o pel que estan fent, sigui en els seus segments esportius, periodístics, etcètera, etcètera, què senten? Com ho viuen? Home, avui segur que moltes emocions. Jo estic mirant ara i estic veient cares d'enorme felicitat i de molta emoció de poder ser aquí i veure que la gent els està prestant atenció, que és el que segurament no fem la resta de l'any o la resta de dies de l'any. Avui ells, el fet de poder tenir aquest protagonisme, de dir, som aquí, sabem fer moltes coses, la pràctica de l'esport per amb ells és molt important, perquè a banda dels beneficis que ens comporta a tots la pràctica habitual de l'esport, ara veiem el nostre company Carles Prats, doncs a banda dels beneficis que comporta per a tothom la pràctica habitual de l'esport, per amb ells, l'esport també és una porta oberta per fer relacions socials. En el seu cas, les relacions socials o les possibilitats de fer relacions socials segurament estan més limitades. I això és una porta, però també és un repte de superació diari en molts aspectes, però en l'esport és molt evident. El Marroc també acompanyats per Rafael Bagot, un altre dels nostres companys de Televisió de Catalunya. La benvinguda institucional, l'encesa del paveter, seran elements que no hi faltaran, com tampoc ho farà la tradicional desfilada dels esportistes que estan veient vostès. I és que, en definitiva, aquesta cerimònia inaugural és per reafirmar que els protagonistes, des d'avui fins diumenge, tant a les diferents seus a Calella com a Barcelona, són els esportistes. Sí, hi ha, per exemple, una cosa que a mi m'ha cridat l'atenció, no?, perquè és molt significatiu de quin és l'esperit que estem vivint avui, que viurem al llarg de tot aquest cap de setmana a Barcelona i a Calella. El jurament de l'esportista dels Special Olympics diu textualment: vull guanyar, però si no ho aconsegueixo, deixeu-me ser valent en l'intent. És aquest esperit de superació i d'esportivitat màxima. Repetim aquest lema que és prou explícit: vull guanyar, però si no ho aconsegueixo, deixeu-me ser valent en l'intent. La Vila Maresmenca de Calella acollirà, de fet ja ho està fent, les competicions d'atletisme, hoquei interior, handbol, bàdminton, futbol sala, gimnàstica, petanca, tenis taula i natació. Per Barcelona, la ciutat coorganitzadora d'aquesta cita que els estem explicant es reserva el bàsquet, el tenis i la vela. Els Jocs Special Olímpics són l'esdeveniment esportiu més important per a les persones amb discapacitat intel·lectual. Per això, tampoc ha volgut faltar a la cita i encapçalant, com al costat del banderer de la bandera de Xile, en Jordi Chiqui Sanz, que amb el seu carisma, l'ex-waterpolista i també company nostre des de la UFEC, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, també és present en aquesta desfilada. I nervis? Com ho porten? Perquè, clar, habitualment no estan acostumats a que siguin el focus d'atenció de totes les mirades, començant sobretot pels mitjans de comunicació, per nosaltres. És més la il·lusió avui que no pas dels nervis. Avui, per això, per amb ells, això és una festa major. Josep Maria, d'aquí una estoneta tindrem dos presentadors. Un d'ells és la Marta Ballarri, actriu molt reconeguda en diferents pel·lícules. Més a casa nostra la coneixeran per ser una de les actrius del Cor de la Ciutat, a Televisió de Catalunya, a TV3. Perdó, mira, Jordi Gonzalo, aquest el coneixem prou bé, la redacció d'esports, l'analista del futbol, especialment de la segona divisió, cada dissabte i diumenge al nostre canal. I et deia que al costat de la Marta Ballarri tindrem a Cristian García. Qui és? Cristian García, és molt important que avui el Cristian García presenti-ho, és molt significatiu, perquè el Cristian García és un noi de Barcelona que ha participat en dos Special Olympics, en dos jocs. És un esportista, és una persona amb discapacitat intel·lectual, amb un gran esperit de superació. Però no només això, sinó que és un dels presentadors del TEP Vist, del projecte del qual parlàvem anteriorment. Per tant, jugar amb les cartes marcades, ja sap, el que és afrontar-se davant d'una càmera i allò que li diem nosaltres, la por escènica. Amb ell els últims dies hem estat treballant alguns aspectes, alguns ja els teníem treballats, no?, de perdre la por escènica, però sí una mica els nervis, una mica l'actitud que ha de tenir un cop surti a l'escenari. I més complicat que tu, perquè tu cada cap de setmana, per exemple, demà a les 6 del matí, tindràs un prompter, un teleprompter davant.
En canvi, ell s'ho ha hagut d'aprendre, ja sap més o menys el guió i el que ha d'explicar al llarg d'aquesta hora i escaig que durarà la cerimònia. Ho han estat treballant molt amb la Marta, perquè ella està acostumat a parlar davant de la càmera, com comentaves, però el que no està acostumat és fer-ho en un escenari com aquest, en unes graderies plenes de gent, tothom amb pancartes, amb banderes, aplaudint i animant. No està acostumat a això, però jo estic convençut que el Cristian ho farà molt bé. I és important perquè és també la primera vegada que una persona amb discapacitat intel·lectual presenta una cerimònia d'aquestes característiques. Per això també és important la presentació d'avui del Cristian García. Minuts ha arribat la delegació catalana encapçalada amb l'abanderat, amb en Sergi Bruguera, exterista i una persona vinculadíssima sempre al moviment dels Special Olympics. Cada setmana entrenant i preparant, entre d'altres, els tenistes que afrontaran durant aquests 3-4 dies de competició entre Calella i Barcelona, sobretot a les instal·lacions de la Vall d'Hebron. Va molt bé persones que estiguin tan identificades com en Sergi Bruguera en aquest col·lectiu. En Sergi és una persona no només molt vinculada al món de la discapacitat, sinó a més molt, molt, molt estimada per les persones amb discapacitat. Va ser un dels primers entrevistats del nostre programa, del Tep Vist, i és una persona que té una gran paciència amb totes les persones que l'envolten i transmet amor, transmet un sentiment d'acompanyament. Una de les coses que a mi em va sorprendre més quan vaig començar a fer aquest projecte del Tep Vist és una cosa que em va dir una de les persones que participen, una persona amb discapacitat intel·lectual que participa en els tallers. Em va dir al cap d'uns dies de fer l'activitat: m'agrada que estiguis amb nosaltres i com ho fas perquè ens tractes com gent normal. I això ells ho valoren moltíssim. Que no els tractin com si fossin gent malalta o com si fossin gent que no té capacitat per fer determinades coses. Jo crec que el Sergi és una de les persones que entén que se'ls ha de tractar d'igual a igual. Des d'Andorra i fins Xile, passant per Espanya, amb les diferents comunitats, Andalusia, Aragó, Castella, Lleó, Comunitat Valenciana, Madrid, la regió de Múrcia, i ara ja estem encaminant a la part final d'aquesta entrada de les delegacions amb la Laia Sanz, que és la padrina de la delegació de Barcelona. Prèviament hem vist Girona, Lleida, Tarragona. I per últim tindrem els anfitrions, o un altre dels anfitrions, juntament amb Barcelona, una altra de les seus, la de Calella, que anirà encapçalada per l'exatleta, per l'exmarxador Jordi Llupà. Aquí els tenen. I és que estem acabant la primera part de la cerimònia, on apareixen tots els esportistes, on apareixen els reals protagonistes del que veurem des d'avui i fins el pròxim diumenge. I molt important, i deixa'm dir-ho, Josep Maria, al igual que tu fas aquest acte de voluntariat, amb el projecte Tep Vist, unes 2.500 persones aquests dies repartides entre els 1.700 esportistes, els 340 monitors, 50 persones de l'organització i el més important, o una de les parts més importants, un cos de voluntariat integrat per més de 500 persones que sense ells no funcionaria el que estem veient, ni tampoc les competicions d'aquests dies. Això és indispensable, els voluntaris que treballen amb ells, ho dèiem abans, amb amor. Jo ara acabo de venir dels vestidors, d'alguns dels vestidors, on hi ha les delegacions, on estaven preparant-se per sortir aquí a pista, i realment veure la cara dels nois i de les noies que surten ara, doncs és espectacular, però veure també les cares d'emoció dels seus monitors, dels voluntaris que els acompanyen, realment fa goig. I una de les qüestions molt importants i que s'ha significat molt en els dies previs a la celebració d'aquests Jocs és el paper importantíssim de les famílies. Les famílies que acompanyen a diari els nois i que els animen a fer esport, que els acompanyen a la pràctica de l'esport en el dia a dia, durant els caps de setmana, i que els animen perquè saben de la importància que té la pràctica de l'esport per a ells. Quart d'hora intens, però ultradidàctic, amb la companyia i les paraules d'en Josep Maria Soro. Josep Maria, moltes gràcies, que acabis de disfrutar d'aquesta cerimònia inaugural, i et veiem demà a partir de les 6 en directe per TV3 i el canal 324. Ha estat un plaer, una salutació a tothom. Uns Special Olympics que tenen lloc cada 4 anys i que a Catalunya se celebren des del 88, que van tenir lloc precisament a la terra d'en Josep Maria Soro, a Lleida. Des d'aleshores, altra ciutat han agafat el testimoni, com Igualada, Barcelona, Granollers, Reus, Figueres, Badalona, Lloret de Mar,
Barcelona, Vilanova i la Geltrú, i en aquest cas, Calella i Barcelona. Que disfrutin de la festa, ens ho passarem bé. I amb tots vosaltres, els presentadors de la cerimònia, Marta Bayarri, actriu, i Cristian García, esportista Special Olympics. Bona tarda. Benvingudes i benvinguts a la cerimònia inaugural dels Jocs Special Olympics Barcelona-Calella 2014. Una cita imprescindible per tots. Som aquí per donar el tret de sortida a unes jornades on l'esport i sobretot l'esperit Special Olympics ompliran 3 dies de competició. Una competició on tots guanyem, perquè a Special Olympics tots som campions. Sí. I per això volem donar la benvinguda en primer lloc a tots els esportistes vinguts d'arreu del món, els seus equips, els entrenadors, els tècnics... I també el col·lectiu de voluntaris. Peça clau en tota celebració olímpica. Què us sembla si amb aquestes ganes que tenim d'aplaudir agafem uns aplaudidors que trobareu a dins la bossa, que teníeu aquests que sonen. I ens dediquem un fort aplaudiment a tots vosaltres, d'entrada. Molt bé. I seguim. El mar Mediterrani, que avui ens acompanya tan a prop, des d'aquest pavelló de la Marbella, el tenim aquí al costadet, és el marc on es desenvoluparà la competició d'enguany. Perquè les dues seus Special Olympics 2014 són poblacions costaneres que respiren l'aroma mariner. Estem encetant els Jocs de Barcelona i us convidem a descobrir una mica millor el que passarà aquest cada setmana a la ciutat de Calella. Endavant! Soc Jordi Llopart, ambaixador dels Jocs Special Olímpics Barcelona-Calella 2014. És un plaer per mi convidar-vos a visitar la meva ciutat, la que enguany acull els Jocs on tots som campions. Som-hi! Som-hi! Tot esportista s'enfronta a nous reptes, noves fites que posen a prova tot allò que ha treballat i ha entrenat en els darrers 2 anys. Els esportistes lluiten diàriament per ser una mica millor, per superar la seva marca personal, per assolir nous objectius. I quan un s'esforça diàriament i treballa de valent, hi ha dies bons i dies no tan bons, oi, Cristian? Clar, per supost. Així és. I quan això passa, quan estem en un moment de dificultat, hem de recordar que no estem sols,
Hem de recordar que sempre hi ha algú a prop per fer-nos costat, per donar-nos el suport que necessitem i per fer-nos saber que un dia trist pugui ser un dia gran. Amb força segur de guanyar, però avui l'atzar no et fa costat, avui els colors s'han apagat i a tu no t'omple la passió. Anheles el sol devorar la foscor, fingeixes somriures, enganyes el cor. No hi ha respostes per cridar, no veus ningú al teu voltant, et sents empènyer el món tot sol. Perquè tens un dia trist, no pots avançar, recolza't a mi, vine i dóna'm la mà. T'enganya el record, la illa ja és llunyà, també és més a prop, només cal despertar. Si tens un dia trist, jo vull abraçar, recorda-la a mi i mira endavant. Si tens un dia trist, si tens un dia trist. Són teus i els vols lluitar, això és com sempre guanyaràs. I si tens un dia trist, no pots avançar, recolza't a mi, vine i dóna'm la mà. T'enganya el record, la illa és llunyà, demà és més a prop, només cal despertar. Si tens un dia trist, jo vull abraçar, recolza't a mi i mira endavant. Si tens un dia trist, no posa't la cosa d'allò, torna a base i ho faràs més fort, molt més fort. No tinguis cap pressa, t'enganya el record. La màgia és possible, no et faci pas por. Vosaltres, Francesc Sòria. Bona nit, Catalunya. Bona nit, Special Olympics. Com esteu? Com esteu? Esteu molt bé, ho estic veient. Som els protagonistes i ho sabeu. Des de fa una estoneta ja estem fent en directe pel canal Esport 3 la transmissió d'aquesta cerimònia inaugural on cadascun de vosaltres que participareu des d'ara i fins diumenge en aquests Special Olympics sou els autèntics protagonistes. Per exemple, tu ets protagonista. Com et dius? Clàudia. Clàudia,
I en quin esport competiràs? Què faràs aquests dies? No competiré, sóc entrenadora. I esport també els teus atletes? I què entrenes tu? Participaran a gimnàstica artística, atletisme, natació, vela i res més, crec. Moltes medalles s'enduran. I, per exemple, tu ets entrenador també? Sí. Presenta'm algun esportista que tinguis aquí al costat. Doncs mira, aquí tenim en Martí, allà tenim la Martina, el Javi, l'Ivan... Tenim molts esportistes. Per exemple, el Martí. Martí, què fas? Futbol. I tens ganes d'aconseguir la medalla d'or, de conèixer nous amics? Sí. Molta sort, Martí. Vale. No esteu sols. Un aplaudiment ben fort pel Martí, per la Clàudia, per tots vosaltres. Molt ràpid, perquè em sembla que falta algú ben especial. Si sou veterans, si heu estat d'altres vegades participant als Special Olympics, sempre hi ha algú que us recolza. Sabeu de qui estic parlant? És el Nuc. El cridarem a la d'una, a la de dues i a la de tres. Nuc! I si ets aquí, mireu qui arriba. És dolç, és de foc i el seu cor crida. Vine'm i a ballar, vol jugar sense parar. Des d'avui ja tu neixes a una gran família. Una cosa es demana, sempre un gran somriure. Pots anar comptant tants amics al teu voltant. Perquè ets el millor dels meus amics, el millor dels meus companys. Benvingut. Altres. Diu que estarà present a la competició i estarà per animar-vos molt a tothom! Això és fantàstic, Nuc! I a mi saps què m'han dit, Christian? Que el Nuc i les Dream Cheers, que les tenim aquí darrere, ens han preparat una
sorpresa. La veiem? Som-hi! Som-hi, Nuc! Endavant! I nosaltres seguim endavant i veiem a continuació l'espot dels Jocs Special Olympics d'enguany. A la vida, com al futbol, les victòries més especials s'aconsegueixen en equip. Vine als Jocs Special Olympics 2014, on tots som campions. La vida és com la natació. Si vols participar en alguna cosa especial, has de mullar-te. Vine als Jocs Special Olympics Barcelona-Calella 2014. Tots som campions. En el fútbol como en la vida, si quieres participar en algo especial, no puedes limitarte a mirar el balón. Ven a los Juegos Special Olympics 2014, allí todos somos campeones. Dels Specials Olímpics, un moment molt important, ja que representa la identitat de tot el col·lectiu. Aturem-nos, doncs, un instant en el temps. Respostes de
Triomfants. Oh, bandera catalana, nostre cor t'és ben fidel. Volaràs com au galana pel damunt del nostre anhel. Per mirar-te sobirana alçarem els ulls al cel. I et durem arreu en l'aire, et durem i tu ens duràs. Voleiant el grat de l'aire, el camí assenyalaràs. Dóna veu al teu cantaire, llum als ulls i força al braç. Tan ufana.
atenció, perquè en aquests moments la flama olímpica dels Jocs Special Olympics Barcelona-Calella 2014 està arribant al pavelló de la Mar Bella. Senyores i senyors, nens i nenes, som en un moment molt important. Estem esperant l'arribada de la torxa de la flama dels Special Olympics amb el Paco. Aquí estem esperant que arribi aquesta torxa des d'allà darrere, la flama per inaugurar ja de forma definitiva aquests Special Olympics. Estic super emocionat. Sembla que els podem començar a olorar. Sembla que poden aparèixer per allà. De seguida vindran el David García amb el Sergi Bruguera. Ja apareixen, ja tenim la flama. En aquest moment fa la seva entrada a la pista del pavelló de la mà de l'esportista Paco Redondo i acompanyada pel periodista Bernat Soler. Marta Massaguer. Abel Batlle. I Héctor Gil, acompanyat pel gran capità de Futbol Club Barcelona, Carles Puyol! Del pavelló de la Mar Bella. La flama olímpica dels Jocs Special Olympics Barcelona-Calella 2014 ja arriba a la pista del pavelló. L'han rebut en representació de la seu d'enguany Montserrat Candini, alcaldessa de Calella, i Xavier Trias, alcalde de Barcelona. Moltes gràcies. Per mi l'esport és l'oportunitat de conèixer gent nova. L'esport és poder demostrar a tothom de lo que soy capaç. L'esport és poder viatjar i conèixer els nous indrets. Fent esport em trobo més bé, estic més content i sobretot estic més guapo. Hem tingut a la coral Geni. Bona nit. Hem tingut a la Txell Xus i ara Filippo Landini, que interpretarà Som com som, aquest grup de música pop en català, amb 5 membres de Canet de Mar. Ja els tenim a l'escenari. Tothom ho encès? Jo veig poquetes, eh? Ara sí, ara sí. Vinga, remenar això. Vinga, amb les bengales. Som-hi amb la música. Som com som i així seguirem sent. I així seguirem sent. Som com som i així seguirem sent. Ei! Mil cops i perdrem totes les apostes. No trobarem mai respostes.
seguirem preguntant-nos tots els perquès. Esperarem sempre el bon temps, però quan puguem començar a caminar, tan sol serà la pluja qui vulgui acomiadar-se. Som, som contradictoris, som, som irrepetibles, som, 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 com som, i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som, com som, i així seguirem sent. Enyorarem el passat, però no voldrem tornar enrere. Evitarem fer cap dracera, però no seguirem cap camí marcat. Escriurem més de mil cançons que mai cantarem a ningú. Les guardarem en un calaix i oblidarem les seves notes. Som, som contradictoris, som, som irrepetibles, som, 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 com som, i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som, com som, i així seguirem sent. Som, com som, i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som, com som, i així seguirem sent. Sempre hem volgut fer, desfer-nos de qualsevol pes. Oh, som com som, i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som, i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som, i així seguirem sent. Som com som, i així seguirem sent. Som com som, i així seguirem sent. Som com som. Moltes gràcies! En representació de tots els atletes Special Olympics, rebem la veu del jurament dels esportistes. Un dels moments més solemnes, el que ens espera ara quan falten poc més de 10 minuts per arribar a les 8 del vespre en aquest pavelló de la Mar Bella. És el moment dels esportistes, és el moment dels juraments. Els sentirem en català, en castellà i en anglès. Pugen els tres esportistes. En primer lloc, Judit Fonoll. En primer lloc, escoltem l'atleta Judit Fonoll. Vull guanyar, però si no ho aconsegueixo, deixeu-me ser valent a l'intent. A continuació, Manolo Muñoz. Quiero ganar, pero si no lo consigo, dejarme ser valiente en el intento. I per tancar aquest jurament, Samuel Santos. Let me win the attempt and let me be brave. Samuel Santos, de Gibraltar. En anglès, el vull guanyar, però si no ho aconsegueixo, deixeu-me ser valent en l'intent. I a continuació, des de la llotja, té la paraula Francesc Martínez de Foix, president de la Federació ACEL. Sentirem a Francesc Martínez de Foix, president d'ACEL, aquesta entitat que mitjançant l'esport vol millorar la qualitat de vida d'aquests discapacitats intel·lectuals. Il·lustríssima senyora i amiga Montserrat Candini, alcaldessa de Calella. Diputats, regidors, alcaldes, director general, senador, permeteu-me que en nom dels 130 clubs que composen la federació i del comitè organitzador dirigeixi la major part del meu temps a les persones que avui són protagonistes. Senyores i senyors, amics, companys, benvinguts a la desena edició
dels Jocs Nacionals Special Olympics a Catalunya. Sigueu tots benvinguts, bienvenidos als Jocs Special Olympics de Barcelona i Calella 2014. Me gustaría saludaros a todos personalmente y empezaré por los que habéis llegado de más lejos, de Buenos Aires, de Rosario, de Tucumán, de todos los rincones de Argentina, de Santiago de Chile, de Quito, de Guayaquil, de tantas poblaciones ecuatorianas. Bienvenidos, hermanos latinoamericanos. Atenció, que això es complica. Namaste, Indian Delegation. Sukriya, Bharat. Shalom, Israel. Baruch Abba. Equana de Jan, Mesa Gum, Etiòpia. Bienvenue, Marroc. Salam alaikum. I ara, potser ens entendrem millor els amics de tota Europa. Bienvenue, amics de la Monaco i la Suïssa. Un gran honor ser vous present a Jordi a la Catalunya. Benvenuti Italia, a tutti los italianos. Ciao e forza, in bocca al lupo. Ben af Danmark. Willkommen til Barcelona og Calella. Willkommen Freuden aus Österreich. Willkommen onze vrienden uit Holland. Amigos, friends de Gibraltar. Friends de United Kingdom, welcome. Sarbus top, majar barato. Y ahora nos entendemos seguro. Bienvenidos, amigos de toda España, de Andalucía, de Aragón, de Castilla y León, de Murcia, de Madrid. Benvinguts, valencians. Y benvinguts també, molt benvinguts, companys del país d'Andorra. I els de casa. A tanta gent com heu vingut de Lleida, de Tarragona, de Girona, de Barcelona i també, finalment, de Calella. Sigueu tots, tots molt benvinguts. I després d'això, se m'acaba el temps, tres coses. Força, alegria i gràcies. Força perquè som els hereus d'aquells pioners que fa més de 40 anys van començar a fer esport federat per a discapacitats a Catalunya. Els que fa 24 anys van fundar en aquesta ciutat Special Olympics. Els que fa 22 anys van fer els millors jocs de la història de l'olimpisme. I des de llavors hem sabut repetir-los fins a aquesta desena edició que, veient-nos a tots vosaltres, estic segur que serà millor encara. Alegria! Alegria perquè ens la contagieu, perquè les grans il·lusions que avui té aquest país hem de saber-hi afegir les vostres, perquè un país és millor si vosaltres sou ciutadans actius, reconeguts i feliços. I finalment, gràcies. Gràcies per la confiança que ens heu fet. A uns, tots vosaltres, per aquesta manera de ser. Als amics i als pares, perquè tots mereixem tenir un pare i una mare com aquests que estan aquí. Uf, ja acabo. Alcalde, em disculparà, però som com som i ens emocionem. I altres, a tots els altres, per posar-hi el que cada vegada tenim menys, que són els diners. I a les autoritats, als voluntaris, als col·laboradors, gràcies per la vostra complicitat. A les entitats de Barcelona, del Barcelonès, de Calella, del Maresme, i entre tots, permeteu-me destacar dos noms, perquè és just. No diré per què, ells ho saben. Gràcies, Maite Fandos, Josep Salom, dona les gràcies al Salvador Esteve. El que us deia, força campions, alegria i gràcies. Moltes gràcies. Paraules commovedores del president de CEL de l'Associació Catalana d'Esport i Lleure, Francesc Martínez de Foix. I ara el que farem és sentir un altre president, en aquest cas dels Special Olympics de Catalunya, el senyor Jordi Durà. Sabien que més de 3.000 persones amb discapacitat intel·lectual fan esport a Catalunya? Regidors, regidores, autoritats, senadors, diputats, amics, amigues, famílies, esportistes, molt benvinguts tots. Jo no parlaré tants idiomes perquè ens ho ha posat molt difícil en francès, però sí que us voldria dir
paraules amb els vostres idiomes. Benvinguts als Jocs Special Olympics. Bienvenidos a los Juegos Special Olympics. Welcome a Special Games. Bienvenido a los Special Olympics y bienvenuti a las Olimpiadas Especiales. Señora Elena Rakosnik, disculpin que me l'he deixat i també moltes gràcies per estar aquí. Penseu una cosa, han sigut molts mesos de molta feina, de moltes angoixes, de moltes emocions, de molts nervis, però avui, quan us tenim aquí a la pista, tots junts, veiem que ha valgut molt la pena. Ha valgut la pena perquè vosaltres, amb la vostra il·lusió i amb la vostra alegria, ens contagieu i ens doneu força. Moltíssimes gràcies per ser com sou. Demà comença la competició esportiva, però heu de saber que des d'aquest moment esteu inundant Barcelona i Calella de valors i sentiments positius, que segurament aquestes ciutats us reconeixeran amb aquest cap de setmana. Sé que tots voleu guanyar, però deixeu-me que us digui una cosa. Amb el vostre esforç i la vostra valentia de demostrar a la societat del que sou capaços de fer amb les vostres capacitats diferents, del que sou capaços de fer amb les vostres capacitats diferents, ja heu guanyat, perquè vosaltres voleu ser, voleu fer i voleu estar. I no hi ha res que us ho impedeixi. Ja heu guanyat! I finalment, dir-vos que Catalunya és un país en el que fem moltes coses i les fem entre tots. Administracions, patrocinadors, famílies, esportistes, amics, amigues, ho fem entre tots. Per tant, voldria que aquests jocs us els féssiu vostres, que visquéssiu aquests jocs com si fossin una cosa que porteu molt a dintre, perquè, en definitiva, aquests jocs són de tots i entre tots els hem fet possibles. I per acabar, un desig. Espero que quan acabin aquests dies de jocs d'il·lusió i d'alegria puguem dir-nos a tots nosaltres: han sigut els millors jocs que s'han fet mai. Espero que ho puguem dir. Molta sort, que gaudiu dels jocs i tots som campions. Moltes gràcies. Admirable i entendridor també el discurs del president dels Special Olímpics de Catalunya, el senyor Jordi Durà. Secretari General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya. 12 disciplines esportives, des de l'atletisme fins al futbol. I sentim a Ivan Tibau, secretari general de l'Esport de Catalunya. Alcaldessa de Calella, senyors Montserrat Candini, senyor Jordi Durà, president després dels Olímpics, senyor Francesc Martínez de Foix, president de la Federació ACI, senyora Elena Rakosnik, gràcies per la vostra presència. Resta d'autoritats, esportistes, voluntaris, amics i amigues, molt bona nit a tothom. En nom del Govern de la Generalitat de Catalunya, en primer lloc, volia agrair l'esforç i la implicació de totes les institucions aquí presents, patrocinadors i tota la gent que feu possible que l'any 2014 els Jocs Especials Olímpics tornin a estar aquí. Vaig tenir la sort de viure en primera persona l'any 2006, i aquí hi ha l'alcalde Xavier Crespo, a qui saludo també, que era alcalde en aquella època, de viure aquells jocs en primera persona. Aquells jocs varen fer viure a tota la població durant 3 dies un estat d'ànim diferent del normal. La convivència entre esportistes, entre delegacions, entre voluntaris, entre la gent que no era voluntari, certament varen ser dies de grans emocions que varen transformar la nostra població. L'alcalde sap molt bé que aquella decisió de fer els Jocs Especials Olímpics a dia d'avui segueix molt present en tots els ciutadans 8 anys després, perquè els Jocs Especials Olímpics, per allà on passen, deixen petjada. Estem parlant de més de 1.600 esportistes,
300 entrenadors, més de 20 països presents, més de 500 voluntaris. Senyors, estem parlant d'un grandíssim event esportiu, d'un grandíssim event de país. Els esportistes, els protagonistes, viviu amb intensitat cadascun dels minuts d'aquesta competició. Disfruteu, és la vostra competició, són els jocs per vosaltres. I sobretot, guanyeu o perdeu, com diu el lema, al final estic convençut que tots acabarem guanyant. L'esport, estic i celebro de manera efusiva que l'esport sigui l'eina que pugui fer possible aquesta manifestació esportiva, aquesta manifestació d'il·lusió. Hem de tenir més present l'esport en les nostres vides. L'esport ens pot ajudar a ser, a cohesionar, a integrar, a millorar, a fer una societat més justa que la que tenim. Vull agrair a Calella i a Barcelona per la seva aposta constant per l'esport. I això, als seus alcaldes, els hi vull fer agrair en nom de la Generalitat de Catalunya per tenir sempre present l'esport, que estic convençut que fa que les dues ciutats siguin molt millors de lo que serien sense l'esport. Bé, a toda la gente que viene fuera de Cataluña, bienvenidos a Cataluña, bienvenidos a casa vuestra. Espero que tengáis un magnífico campeonato, que lo disfrutéis del primero al último minuto y sobre todo que os vayáis con una gran imagen del país, de las ciudades que se acojan y de la competición. To all the people to come from to other countries, welcome to Cataluña, welcome to another country. I hope you enjoy to stay here and I hope you enjoy a lot the special Olympic Games. Thank you very much. Good luck. Buena suerte. Bona sort. Visca l'esport. Visca els Special Olympics. I visca Catalunya. Gràcies. Té la paraula l'il·lustríssima senyora Montserrat Candini, alcaldessa de Calella. Bona tarda a tothom, alcalde Trias, president dels Especials Olímpics, president de la Federació, secretari general de l'Esport, senyora Elena Raskovic, amiga i estimadíssima tinent d'alcalde Maite Fandos, diputats, senadors, moltíssimes gràcies per la vostra presència aquí. La veritat és que jo crec que hi haurà un abans i un després d'aquest reconeixement i d'aquesta descoberta immensa que representa els Especials Olímpics des d'una vessant d'alcaldessa. Jo crec que és de les experiències de moment més maques que tinc. Sabeu, moltes vegades Calella se la coneix molt més com un municipi turístic que ho és, i sobretot darrerament ens hem interessat molt en especialitzar-nos en temes d'esport. Però és evident que el tema dels Especials Olímpics el que fa és tancar el cercle i donar aquella dimensió d'ànima social, d'integració, que tota societat ha de tenir. La capacitat d'il·lusió, de generositat, de lluita, de perseverança i sobretot de generositat que demostreu els atletes, jo crec que és una gran, gran lliçó. Ahir vaig rebre les entitats més vinculades al Maresme i ja els hi vaig dir que ens comprometem a partir d'ara que independentment que nosaltres també formarem part del que s'anomena Territori Especials Olímpics, ens comprometem a partir d'ara que un cop a l'any a Calella es pugui fer un cap de setmana d'especials, no olímpics, però en tot cas serà d'especials de jocs un cop a l'any de cap de setmana, perquè realment tota aquesta il·lusió i tota aquesta capacitat tinguem aquell espai necessari. La ciutat, els homes i les dones que configurem la ciutat, necessitem també tenir aquest coratge, aquesta il·lusió. Jo fa dies, des que vaig descobrir aquest vostre jurament, vull guanyar, però si no aconsegueixo, deixeu-me ser valent en l'intent, vaig pensar, quina gran lliçó per tothom. Si cadascú de tots plegats tinguéssim una mil·lèsima de part d'aquest coratge i d'aquest treball i d'aquesta lluita, de ben segur que moltes i moltes i moltes coses ens en sortiríem.
Sigueu benvinguts a Calella, a partir d'ara casa vostra. Bienvenidos a Calella, welcome to Calella, welcome to Catalonia, bienvenidos a nuestro país, Catalunya. Té la paraula l'excel·lentíssim senyor Xavier Trias, alcalde de Barcelona. Autoritats, senyores i senyors, benvolguts amics, atletes, voluntaris, tots els que col·laboreu a fer realitat aquests Jocs Especial Olímpics Barcelona-Calella 2014. Vull donar la benvinguda a la nostra ciutat, a tota la família olímpica. Bienvenidos todos a Barcelona, bienvenido a Barcelona, welcome to Barcelona, the capital of Catalonia, a country with his own culture, language, a country open to all the world. Us expresso el meu sincer reconeixement i agraïment a tots els atletes participants. Sou un exemple de superació i d'esperit positiu. Teniu per davant uns dies plens de reptes, d'il·lusió, i estic convençut que aquests, com s'ha dit abans, seran els millors Jocs Special Olímpics. Barcelona, Barcelona com a capital de Catalunya, té l'honor de compartir amb Calella, amb l'alcaldessa, amb tota la ciutat de Calella, la celebració d'aquests Jocs, on mostrarem al món les vostres capacitats i els vostres valors. Esforç, constància, treball en equip, solidaritat i esperit de superació. Aquest treball intens amb el suport dels vostres entrenadors i de les vostres famílies. Gràcies. Això us permet estar aquí avui. I aquesta és una fita molt important. L'esport és una manera de viure de forma saludable i no ha de tenir barreres per ningú. És una eina per construir, sumant capacitats. Per això Barcelona, com a capital mundial de l'esport, el promou de manera inclusiva i accessible. No es tracta només d'un esport aposta esportiva, sinó d'una veritable aposta social. Aquests dies a Barcelona acollirem les proves de tenis, vela i bàsquet dels Especials Olímpics. Vull agrair d'una manera molt especial als organitzadors i a la federació tota la feina feta per la celebració d'aquests Especials Olímpics, així com el suport de totes les institucions. I vull donar les gràcies d'una manera molt especial als voluntaris. Els voluntaris que sou l'ànima, que sou els pilars perquè aquests Jocs es puguin fer i perquè siguin un gran èxit. Molta, molta sort a tots els esportistes i els meus millors desitjos per a aquests Especial Olímpics. Estic segur que tornareu a emocionar i que ens deixareu un record entranyable. Sou els millors i, a més, ens feu millors. Gràcies. Moltes gràcies a tots per les seves paraules. I a continuació, rebem de nou a l'escenari els presentadors de la cerimònia, Marta Ballarri i Cristian García. I és que s'acosta l'espectacle final. Abans, sentim els presentadors. Bé! Doncs estem arribant pràcticament al final de la cerimònia. Esperem que hagueu gaudit de la festa. Us volem donar les gràcies a tots per acompanyar-nos. Moltes sort als esportistes en la competició d'aquests propers dies. I us deixem amb l'espectacle final, amb el mar Mediterrani de fons i després el poder i l'energia de la dansa i la música, simbolitzant la fortalesa de tot un col·lectiu, els Special Olympics. Gràcies a tots, moltíssimes gràcies. Cristian, un plaer. Clar, igualment, Marta. Bé, doncs, fins ben aviat.
i que comenci l'espectacle! Anna Puche i l'Edmond Bosch interpretant Mestre d'amor amb lletra de Joan Salvat Papaseit. Estem veient aquest espectacle final de la cerimònia inaugural dels Special Olympics 2014 Barcelona-Calella. Amb el leitmotiv d'aquest espectacle en tres aspectes: el mar mediterrani, la diversitat d'un col·lectiu i els valors d'esforç, lluita, energia i constància.
gimnastes, hem tingut ballarins de jazz i de música afrocubana i ara s'afegeixen a aquest espectacle final aquests ballarins de hip-hop de Quality Dance Studio. Veuen, torna la coral Geriona aquí al pavelló de Marbella amb Oh Happy Day, que es finalitzarà aquesta cerimònia inaugural dels Special Olympics Barcelona-Calella. Recordin, aquest 2014 torna a ser olímpic. Des d'avui fins diumenge, els protagonistes, els 1.700 esportistes amb discapacitat intel·lectual. És la cita més important anual per a aquest col·lectiu i des de Televisió de Catalunya els animem a acostar-se a les seus per animar i, en definitiva, per passar una bona estona, com la que hem passat en aquesta cerimònia transmesa en directe per Esport 3. Gràcies a tot l'equip que l'ha fet possible. Esperem que hagin gaudit. Moltes gràcies i fins una altra.